Publicacions de l'abadia de Montserrat, a partir de targetes postals antigues impreses amb imatges al santuari de la muntanya, presenta el llibre Montserrat ahir i avui. Les imatges antigues de les postals contrasten amb les fotografies actuals dels llocs realitzades totes elles per David Monfil. El fotògraf ha reproduït el mateix indret procurant fer la fotografia amb la mateixa perspectiva que la postal i, quan això ja no era possible, ha buscat una escena al·lusiva. Aquestes imatges d'ahir i d'avui s'han acompanyat amb textos triats de dos viatgers il·lustres, Alexandre de Laborde i Rafael d'Amat, baró de Maldà, i un fragment d'una de les grans cròniques, la del rei Pere el Cerimoniós, escrita per ell mateix. Tant el baró de Maldà a finals del segle XVIII com Laborde a començaments del XIX han descrit amb precisió monuments i natura i es declaren sacsejats pel prodigi naturalista del paisatge, per les construccions que s'hi ha anat vestint a través de gairebé 1000 anys i per la devoció a la imatge de la Verge que professen monjos, pelegrins i visitants. De la crònica del rei Pere el Cerimoniós, escrita a finals del segle XIV, s'ha inclòs el relat del seu pelegrinatge a Montserrat en acció de gràcies per haver acomplert la reincorporació de l'illa de Mallorca a la corona d'Aragó. Tots tres textos són alhora intemporals i abocadors d'una muntanya sorprenent i un santuari benedictí a tocar del cel. Montserrat ahir i avui recull imatges de postals del segle XX acarades amb fotografies actuals de l'abadia, l'església i el monestir, la muntanya, el museu bíblic i l'escolania, la Santa Cova i les ermites, el rosari monumental, els transports i les coves del Salnitre.